Bueno, doncs gràcies a tothom per venir. Jo soc el Jesús Floro, soc el coordinador de la Casa Barceloneta. Com veieu, estem recuperant els actes presencials, les activitats, xerrades, taules rodones, rutes guiades. Aquest mes he programat 3, 2 rutes guiades i la idea és, a poc, que vingui gent presencial, a més que ho emetem en directe i gravar les activitats que fem. Ja ho veieu, amb limitació d'aforament, però la cosa és tornar a fer activitats culturals i que parlin de la memòria històrica de la Barceloneta. Per això avui faig una presentació molt breu, sobretot que parlin ells. Han vingut el Manel Aissa, el president de l'Ateneu Enciclopèdia Popular, i l'escriptor de la huelga d'alquileres del Comitè de Defensa Econòmica, i el Lluís Sant Martín, que va fer una tesi doctoral, era anàlisi etnogràfic sobre la plataforma d'afectats de la hipoteca. Per tant, és una explicació de què va passar el 1931, perquè és una vaga de lloguers i quina relació va tenir això i quina influència en les dècades posteriors i analitzar una mica també la situació immobiliària d'aquella època, política i social. Doncs us deixo amb ells. Muy bien, pues moltes gràcies a la Casa de la Barceloneta per la disponibilitat de l'espai físic, també als assistents i sobretot moltes gràcies a Manel Aissa. Jo tinc el gran honor avui de presentar el seu llibre. No m'ho crec, fa com 5 anys que vaig saber d'aquest llibre en una presentació a Can Vies. I bé, jo quan estava passejant per anar aquí a la Casa de la Barceloneta, estava passejant per l'avinguda de Joan de Borbó, el nom ja és molt irònic. A una banda, yates de lujo, a l'altra, com un muntó de restaurants per a turistes. I és clar, el model Barcelona, que és model Barcelona que han promocionat des de moltes esferes del poder polític i del capital, és un model d'escaparate. Això ho sabem, no? David Harvey a Ciudades Rebeldes lo explica molt bé. És una de disneyificació, convertir en un parc temàtic una ciutat. Però hi ha tota una història a Barcelona soterrada de resistències, de lluites, de sindicalisme, que precisament és un reflexe de molts dels problemes que tenim avui dia, moltes de les problemàtiques. M'agradaria començar llegint una part del llibre del Manel. Aquella huelga duró varios meses durante los que no se pagaron alquileres, luz ni agua. Pero los guardias no asomaron por el conventillo, seguramente porque lo dejaron aislado. En otros lugares sí aparecieron los guardias de asalto para efectuar desahucios. Y hubo verdaderas batallas campales entre las mujeres, chiquillos y guardias. Generalmente, esos enfrentamientos se zanjaban a favor de los desahuciados, porque los guardias, ante la tremenda dificultad con que tropezaban, abandonaban el campo y se iban. El éxito corría de boca en boca y la gente se estimulaba para ser aún más radicales en su defensa. Una noche, hacia las 2 de la madrugada, me despertaron unos gritos terribles y una sombra cruzó sobre mi cama buscando una ventana por donde huir. Se trataba de un compañero que huía perseguido por los guardias de asalto que habían irrumpido como locos, forzando la puerta en el conventillo. Era una razzia, justificada luego por el pretexto de que buscaban a unos atracadores que se ocultaban allí. Era mentira. Me hicieron levantar de la cama y salir al comedor de donde estaban mis tíos y mi abuela, la cual tiritaba de frío y de miedo. En el registro que hicieron lo pusieron todo panza arriba. No sé qué buscaban, armas. Mi tío era anarquista, pero un no violento. Jamás lo vi con una pistola en la mano y eso que tuve ocasión de vivir con él el 19 de julio de 1936, en el que todo el mundo empuñó un fusil, incluido yo, con mis 15 años, pero mi tío Diego no. Los guardias de asalto, fatigados por no encontrar nada comprometedor, lo tomaron con los libros, periódicos y revistas, rompiendo algunos de ellos, no sin que protestara mi tío, amenazándoles con que todo aquello sería denunciado en Solidaridad Obrera, amenaza que se cumplió enviando una nota al periódico unos días más tarde. Cuando salió de la Jefatura Superior de Policía, a donde por fin se lo llevaron junto con otros compañeros de nuestra comunidad. Fue una noche aciaga. Mi abuela, al ver que se llevaban conducido a su hijo, se echó a llorar, abrazándose a él. La misma escena debió desarrollarse en otras casas. Recuerdo que yo me encontraba muy calmado, pero temblaba por dentro y aprendí a odiar a la autoridad con toda mi alma. Aquella escena bárbara, salvaje, se quedó bien grabada en mi memoria. Si antes, por el dinamismo de los acontecimientos, me había creído adolescente, creo que de aquella noche me sentí ya hombre,
capaz de comprender todo el drama de los humillados y perseguidos del mundo. Tenía, repito, 11 años mal cumplidos. En la lucha se crece muy pronto. Yo lo experimenté bien aquella noche. Esto es un extracto de los que recupera precisamente Manel Aisa en su libro, ¿no?, de Abel Paz. Y la maravilla de este libro sobre la huelga de alquileres es que es capaz de mostrarte, por una parte, toda la trama de acontecimientos históricos de una Barcelona que estaba dividida en dos en aquel momento, entre, por una parte, una burguesía pudiente y reaccionaria, y por otra, una serie de obreros que se habían quedado de la noche a la mañana en el paro y no tenían suficiente dinero para pagar el alquiler, y de repente tuvieron que organizarse en huelga de alquileres parando desahucios. La PA no fue pionera, porque ya había un precursor en esta ciudad, que era precisamente la CNT y su sindicato de defensa económica. Esto es lo que hace que este libro ya sea una maravilla, porque es capaz, por una parte, de ir desde una visión de retrato global de Barcelona, pero después se dirige directamente hacia testimonios que se recuperan en propia carne, que nos hacen empatizar con aquel tiempo y con luchas que, explicadas de esta manera, no son tan diferentes a las de hoy en día. Es más, son fuentes de inspiración para las de hoy en día. A veces incluso hay páginas donde Manel introduce pues, la lista de 57 anarcosindicalistas detenidos. Y está muy bien porque, ¿no?, en la historia tendemos solo a hablar de las grandes figuras o de las grandes personas visibles, y Manel recupera precisamente los extractos de todas esas personas anónimas que en aquel tiempo lograron lo imposible, parar desahucios. Y más allá de esto, porque luego Manel profundizará precisamente en la historia que aborda en el libro, esto tiene su eco en la actualidad. Yo recuerdo, como he explicado, un 31 de enero del 2015, Manel Aisa presenta este libro en Cambiés. Yo acudía, que en aquel momento era miembro de la plataforma Afectados por la Hipoteca, y a mí me sorprendió mucho de repente pues, toda la historia que estaba relatando Manel, sobre todo la huelga de alquileres. Yo decía, con todo lo que dicen que están inventando ahora los movimientos sociales, a nadie se le ha ocurrido hacer una huelga de alquileres. Y de hecho se planteó aquella pregunta, ¿no? ¿Es posible hacer una huelga de alquileres hoy en día? Y yo me acuerdo que Manel dio una respuesta que luego se vio muy por cierta y era, bueno, la gran dificultad es que precisamente hoy faltan los espacios de sociabilidad y de comunidad cotidianos que harían posible la solidaridad necesaria para llevar a cabo una acción semejante. Y era cierto, es que aquel tiempo se caracterizaba porque en la cotidianidad de la gente, pues como en el extracto que hemos leído, había una solidaridad vecinal, que estaba sobre todo dirigida por un sindicato, o a través de un sindicato. Pero, sin embargo, la pregunta, fijaos, quedó ahí. El libro, varias personas que éramos de la PA, ¿no?, varias compañeras, compramos el libro, lo llevamos a las asambleas, y os puedo asegurar que aquel año fue el libro más leído en la PA Barcelona. Quien no se lo podía comprar, los iban prestando, ¿no?, se iban rotando. Y la gente empezó a preguntarse, ¿pero por qué nosotros solo estamos llevando casos de hipoteca y de ocupación cuando nos están viniendo masas de gente de alquiler? Tenemos que aprender precisamente de los ecos, ¿no?, de la historia. Y de repente la PA Barcelona tomó, poco tiempo después, la decisión de vamos a empezar a llevar casos de alquiler. Incluso ahora en las acciones vamos a proponer leyes también en materia legislativa de alquiler, vamos a proponer también desahucios para gente de alquiler, vamos a proponer ocupación, por ejemplo, también de pisos vacíos para inquilinos que no pueden pagarse el alquiler. Y solo 2 años después, más o menos, ¿no?, en octubre de 2016 se reúnen varios colectivos, entre ellos también había gente de la PA, pero se reúne también la Asamblea de Barrios por un Turismo Sostenible, la cooperativa de Sostre Civic, que se dedican a la promoción de vivienda cooperativa, o el Banc Expropiat. ¿Y cuál era el tema? Vamos a crear un sindicato de inquilinos. Primer sindicato de inquilinos desde aquel tiempo, ¿no?, porque esto es algo que la dictadura ha tratado de borrar y el régimen de 1978 no se ha molestado en absoluto en recuperar, por razones obvias. Y se crea ese sindicato de inquilinos, algo que al principio también parecía imposible. Y en 2020, frente a una crisis de COVID absoluta en la que la gente no puede pagar sus alquileres, se hace una huelga de alquileres. La gente de repente empieza a organizarse y dice, incluso encerrados en nuestra casa, vamos a organizarnos de la manera que sea posible. Si hace falta, haremos asambleas online, porque no nos podemos reunir físicamente, pues haremos asambleas online. Y se hizo una huelga de alquileres que además no solo permitió pues, negociar muchos casos para retrasar desahucios o incluso que en medio de la situación de COVID la gente se reuniese para pagar los desahucios físicamente, lo cual es todo un hito de desobediencia,
sino que incluso sirvió de acicate para generar redes de apoyo mutuo. La gente de repente empezaba que esta familia no tiene de comer, vamos a sacar de comer y vamos a repartir. Que esta persona tiene un problema laboral, vamos a sacar de alguna manera pues alguien que le defienda, un sindicato que le informe, vamos a dirigirlo. Se creó, de nuevo, toda una red a través de la problemática de la vivienda, se extendió a otros tantos problemas de derechos, pues accesos a consumos básicos y a suministros básicos. Y con esto, bueno, yo voy a ir acabando y simplemente la conclusión es que un libro como este es un trabajo, desde luego, arduo y difícil. Nunca lo va a promocionar una instancia poderosa, eso es lo que lo hace auténtico, claro. Pero es necesario, porque como vemos, inspiró cambios en la actualidad. ¿No? A veces parece que cuando uno tiene que hablar de activismo y buscar fuentes de inspiración, tiene que mirar hacia Estados Unidos. Ahora está muy de moda. Vamos a mirar hacia Estados Unidos. Pues el Bronx, Harlem, ya. Pero es que aquí en Barcelona, en 1931 y en el 32, hubieron masas de gente que sin ninguna protección, bajo el amparo del propio sindicato que ellos autoorganizaron, fueron capaces de parar desahucios. Esa tiene que ser la fuente de inspiración, porque esa es la historia que quieren borrar. El poder, ¿cómo logra realmente oprimir, digamos, a la gente pues, que tiene baja capacidad económica? Obviamente hay opresiones laborales, económicas, es un conflicto de clases en el fondo, pero hay algo que es muy importante y es tenerlos divididos. Y un trabajo histórico como el que hace Manel, precisamente, lo que permite es unirnos. Nos inspira a unirnos. Y con esto ya le paso la palabra. Molt bé, ja no cal decir nada más. Bueno, gràcies. Bueno, molt agraït al Lluís perquè és magistral i a tots vosaltres per haver vingut i bueno, disfrutar-ne una estona. Bé, jo el que voldria començar és anar cap a la vessant històrica i l'ha portat a la vaga de lloguers fins a l'avui, les conclusions que s'han pres avui en dia, la lectura que ha fet la PA i el sindicat de llogaters i altra gent, que és molt interessant i que a mi, en definitiva, és per la qual jo vaig fer el llibre, perquè ja feia uns anys que ho sabíem, aquestes coses, tota la gent que ha mamat una mica la CNT, que ha estat en els vells anarquistes de l'època, com l'Abel Paz, que ha comentat, o Severino Campos, o tota aquesta gent, coneixíem ja d'aquesta història, però sabíem que no li donàvem massa importància perquè ells havien viscut altres moments, diguem, estel·lars de la Revolució Espanyola, com el 19 de juliol o els moments insurreccionals i aquestes coses, y la vaga de lloguers deien, sí, nos paramos y hicimos una huelga de alquileres, pero lo importante es la revolución, ¿no? I no es deteníem massa en aquesta història. Però, quan un se la... I a partir d'aquí, jo quan vaig veure que començava la conflictivitat i començava a sortir la PA i tot això, vaig creure que tenia que això donar-ho a conèixer, perquè era important, com a mínim, que es conegués, no? Després m'ha dit gent que no li ha servit, que l'han fotut del carrer i m'ha dit que no li ha servit per res. Hi ha altres que d'alguna manera o altra sí que li s'ha servit. En fi, n'hi ha hagut de tot, no? Perquè n'hi ha una noia al Llier Raval que sempre em diu que no li ha servit, que el vaig dir al llibre perquè no li ha servit. Per la conflictivitat que n'hi ha avui en dia és molt difícil, no? Tot. Però jo històricament sí que em fa l'efecte que Barcelona és un epicentre de l'anarquisme important i que té molta interrelació tota la història que va viure els moviments socials a Barcelona, no solament el moviment llibertari, sinó des de, sobretot, la Primera Guerra Mundial. A mi m'agrada començar a parlar d'aquest tema no solament el 31, perquè el 31 és com aquell que diu la conclusió de tot, però sí de la Primera Guerra Mundial és quan Barcelona es converteix en l'epicentre, entre cometes, la capital d'Europa, mentre Europa s'està matant, aquí Barcelona és l'epicentre de tot, tant culturalment, socialment, com espionatge i contraespionatge, aquí passa de tot, no? I el que fa és que la Barcelona aquella sigui una Barcelona efervescent, en la qual la inflació es dispara
i tot aquell que treballa apenas té diners per poder pagar el menjar dels seus fills. Això provoca un malestar impressionant, que n'hi ha almenys 2 vagues que les provoquen o participen principalment les dones, que n'hi ha 2 vagues que són vagues de subsistència, una el 1916 i una altra el 1917, la qual són 2 vagues que es produeixen sobretot cap al Nadal. El volts del Nadal és quan es produeixen aquestes vagues, principalment, o l'agost. I en 1917 ja si un repassa la sòlida de l'època, veu que ja n'hi ha tot canalitzada, hi ha un grapat d'articles ja contra els caseros, contra els especuladors caseros, perquè és inviable. És inviable. No poden menjar i no poden pagar el seu lloguer. Aquells que treballen. O sigui, podem, quasi com pot estar avui la situació. Aquells que treballen no tenen ocasió, malviuen i a sobre el lloguer no els arriba. I ja es planteixen els primers sindicats d'inquilins. Això dels sindicats d'inquilins comencen a aparèixer perquè Barcelona no és l'única ciutat d'Espanya que passen aquestes coses. Comencen a aparèixer espais on la construcció es força per el que sigui, per el que es té que construir una ciutat potent. En aquest cas, Barcelona és en aquell moment tot el tema de la Primera Guerra Mundial. Però n'hi ha 2 projectes que és molt important a Espanya, que és Cartagena, que s'està construint la base naval, i n'hi ha un altre que és Melilla, que s'està construint tota la parafernàlia dels quartels de l'exèrcit i la societat. Els oficials i els militars en tenen que viure, mentre que els obrers viuen en barraques. Això és el que provoca els primers moviments de l'inclinatge. L'inclinatge en la insurrecció que n'hi ha a Espanya. I Barcelona agafa la iniciativa, agafa la idea una mica del que està passant a Melilla. Tot i que a Melilla no estan organitzats i crec que no arriben a plantejar-se una vaga, però sí que n'hi ha una resistència i n'hi ha una lluita. Bé, això passa en 1916 i 1917. 1917 és ja quan la gent diu hay que organitzar un sindicat d'inquilinos. Però passen coses. N'hi ha una altra dada important que l'hem celebrat ara no fa gaire, que és la vaga de la canadenca. La vaga de la canadenca, que es parla que és una gran victòria del moviment obrer, que si les 8 hores, que si no sé què, que no sé quantos. Es té que agafar entre cometes, perquè les 8 hores no es van començar a aplicar fins a l'any 25. La lluita va ser el 19, de la vaga canadenca, que ara no cal entrar, però les 8 hores realment no es van començar a aplicar fins a l'any 25. Ja és important, però era el primer lloc d'Europa o del món que parlava de 8 hores, però no es van aplicar del dia per l'altre. Els empresaris li costava molt això de les 8 hores. I n'hi ha una altra cosa, que és a partir d'aquell moment la burgesia catalana, el Foment, es constitueix en patronal espanyola. Se'n va a Madrid, aconsegueix el beneplàcit del govern de Madrid i a partir d'aquell moment es constitueix en patronal espanyola, no solament catalana. I en aquestes aliances que ja té és quan el Nadal de 1919 declara un lockout que farà que totes les famílies catalanes no tinguin res per menjar. O sigui, durant tot el Nadal de 1919, pràcticament a Barcelona, ningú treballava, van tancar pràcticament tot, salvo el que els interessava a la burgesia catalana, possiblement alguna botiga de Sarrià o de Pedralbes o alguna cosa d'estes, però la gran majoria tancada, tot tancat. Fins tot el mes de desembre i els 15 primers dies de gener
un local de la patronal i paralitzat. Quin era l'objectiu? L'objectiu era, d'una manera o altra, vengar-se de la victòria, entre cometes, de la CNT de l'estiu, de l'abril, del març-abril de 1919, que, bueno, la vaga de la canadenca i això, no? I l'objectiu era que la gent entregués el seu carnet de la CNT, aquestes coses, no? A partir del gener del 1920 ja, no? Aquí és quan va sortir aquest manifest, que després us passaré, que es crea la Unió de Defensa de l'Inquilino, que es crea en aquell moment a Barcelona, el 1919, en el qual n'hi ha una sèrie de llibertaris importants, en aquest cas, perquè era Albert Garcí, el seu president, els que inicien aquest projecte, aquesta iniciativa per parar el cop de que el que estava passant a Barcelona era inviable i era infumable. Aquesta Unió de Defensa d'Inquilino més o menys va funcionar durant l'any 20 i 21, però en una estratègia fatal, en el sentit que se li va als baixos de la ciutat, als jogueters dels baixos, per lo general eren empresaris i al poc temps ja van ocupar aquesta unió d'inquilinos, en el qual van desfer tota iniciativa que portaven tota la gent que portava una sèrie de lluites o una sèrie de reivindicacions que eren pràcticament les mateixes que avui s'estan intentant defensar o les que es van defensar el 31, pràcticament eren les mateixes. Bé, una vegada la burgesia ha ocupat una altra vegada els càrrecs, els empresaris han ocupat els càrrecs de la Unió d'Inquilinos perquè ells es van sentir identificats amb la mateixa història, això se'n va anar a Norris. Aquesta Unió d'Inquilinos va desaparèixer. Bé, en tot això, aquest és un cas d'un intent del moviment llibertari, moviment social de Barcelona, perquè així una defensa dels joguers, de tota aquesta història. Hi ha un altre moment que és interessant perquè en aquell moment pràcticament tota Europa, sobretot durant la Primera Guerra Mundial, inclús després de la Primera Guerra Mundial, els primers anys, a tota Europa en tota Europa pràcticament es malvivia. Es malvivia aquí, a Suècia, a Nuremberg, a Newcastle, a qualsevol indret d'Europa, l'economia estava tirada per terra, un desastre. Mentre que un cop acaba la Primera Guerra Mundial, els governs, les socialdemocràcies d'Europa, la gran majoria es plantegen reconstruir el seu país, tant els que han participat en la Primera Guerra Mundial com aquells que no, es plantegen d'alguna manera que el seu moviment obrer, els seus moviments socials tinguin un espai on puguin dignificar les seves vides. Llavors comencen a crear els barris obrers tant a Suècia com a Escòcia, a tot arreu, pràcticament a Àustria, on sigui, a Alemanya, en tot arreu. Ja dic, tant els països que han intervingut en la guerra com els que no. Mentre que a Espanya passa tot el contrari. A Barcelona, que és l'epicentre de l'especulació, passa tot el contrari. L'especulació continua. Els burgesos de Barcelona, la burgesia, l'únic que està és per la construcció de noves vivendes, però per especular, no per una altra cosa. Inclús quan es parla de la canadenca, com es va fer la canadenca i tot això, sempre es va fer, per això es diu canadenca, perquè aquí la burgesia catalana que volia és construir l'Eixample i jo què sé, i anar fent pelotazos pels barris i poc més. No volien grans projectes industrials, no els tenien clars. La electrificació i tot això ve
ve d'un personatge que aposta per Catalunya com un epicentre industrial, que és Mr. Pearson. Mr. Pearson és qui posa que per això a Pedralbes, la principal avinguda, es diu Mr. Pearson. La principal avinguda de Barcelona de Pedralbes es diu Mr. Pearson, no és per casualitat, perquè és la persona que posa els calés perquè aquesta ciutat s'electrifiqui i tingui que era el projecte que tenien, que sigui, jo què sé, com Liverpool, Manchester, Liverpool i Hamburgo, Barcelona, la idea d'aquest triangle, que era el que tenien a Europa ja en aquell moment, l'Arbre també, però era el projecte que tenien els europeus. Però la gent d'aquí no confia massa en l'electrificació. L'electrificació representa que puguis obrir la llum a casa teva. En aquell moment anava amb gasoil, o no sé ja com anava. En fi, anava així. La gent el que volia era especular en el totxo des de sempre i poca cosa més. Tenien l'enxample per construir, la qual cosa ja era un terreny important i no es preocupaven de masses històries. Bé, en tot això, un altre dels... Saltem una mica i anem cap als anys 30. Als anys 30 n'hi ha el per què s'arriba a la república i com s'arriba. S'arriba a la república una mica perquè els obrers, el moviment llibertari i la majoria de gent està en aquell moment a la presó. També a Barcelona perquè n'hi ha el projecte del 29. El projecte del 29 és important perquè el que fa és atreure una gran quantitat de mà d'obra a Barcelona, de tot arreu, principalment de la cornisa del Mediterrani, perquè en aquell moment la immigració venia venia en vaixell, principalment, la majoria, per això venen valencians, murcians i gent d'Almeria o Màlaga. Són els primers que arriben abans de sevillanos i encara no existia el sevillano, va vindre després. És aquest tipus de gent que arriba a Barcelona per construir la Barcelona del 29, que és l'estadi de Montjuïc, la plaça Espanya, l'avinguda Mistral, després soterrar el tren que passava pel carrer Balmes, fer el carrer Balmes una via ràpida i el metro de Barcelona, la línia 1, que arriba fins a la plaça Espanya i no sé si arribava una mica més enllà, no? La Bordeta crec que no arribava encara. Però bé, és aquest el projecte que tenen, no? I després, a nivellar la plaça Espanya, les fonts, tot allò era muntanya. Tenen que... El de les fonts es va fer principalment mentre aplanar on avui en dia n'hi ha les fonts, va ser la gent que venia fugint de la Primera Guerra Mundial, els no bel·ligerants d'un cantó o de l'altre que venien fugint, alemans o francesos o el que fos, es col·locaven allí per anar rebaixant la muntanya. Això durant molts anys, allí, a pico i pala, anaven rebaixant la muntanya la gent que no volia matar-se per Europa. Bé, aquesta és la Barcelona d'aquells anys, en la qual avui en dia veiem moltes fotos per ahí, no sé si aquí n'hi ha alguna, però que es veuen moltes fotos com la gent està treballant a la plaça Català, a la plaça Espanya, sobretot, i tot això. Bé, aquest és el moment de canvi. En aquell moment havia molts dels detinguts a Barcelona, la conflictivitat no havia menguat i les presons estaven plenes. Perquè les presons, s'alliberés la gent de les presons, el 31 es va tindre que pactar i un sindicat com la CNT, que no votava quasi mai o quasi mai, en aquella ocasió van deixar que els obrers que votessin per les opcions republicanes, perquè sempre es creia que les opcions republicanes tindrien més capacitat
de diàleg que no pas a la gent de la monarquia. És per això que arriba d'una mica rocambolesca, arriba a la República a Barcelona, a Espanya, arriba a la República, i en tot això el que arriba en aquell primer moment és la llibertat, no? S'obren les presons, aunque no totes les presons, s'obren les presons de les ciutats, però en el Dueso, en el penal de Santa Maria, tots aquests penals que hi ha per ahí, aquests penals no s'obren el dia 14 d'abril. Tenen que anar la gent, després tindrà que anar gent com García Oliver o Severino Campos, que he comentat abans, tindran que anar altra gent, tindran que anar a obrir les presons perquè surtin aquell 14 d'abril del 31. En tot això, el sindicat de la construcció d'aquell moment també es té que parlar un altre fet afegit en tot el problema del 1929, que ja s'ha acabat. L'exposició universal del 29 dura fins a maig del 30. En tot això, s'acaba la feina que havia a Barcelona, i no solament s'acaba la feina que havia a Barcelona, sinó que el famós crac del 29, que aquí sempre arriba un any totes les coses, almenys fins a la bona entrada del franquisme, sempre arribava tot un any més tard o dos. Això també arriba més tard. En aquell moment, en el 30-31, aquí no havia pràcticament, es paralitza la ciutat. Entre que s'ha acabat les obres del 29, s'ha acabat l'exposició universal, que va ser un desastre en plan organitzatiu perquè va coincidir en el crac del 29 i tot això ja d'abans, poca gent va vindre a Barcelona, no va vindre massa gent, no va vindre la gent esperada, tenia que ser una exposició sobre la llum i tal i qual, però no va vindre els turistes que esperaven, no sé quants esperaven, però devia vindre la meitat o menys de la meitat. En la qual cosa, les arques del país no estaven molt contentes. Bé, tot això, el Sindicat de la Construcció de Barcelona, que és el que realment està més afectat, després també estarà afectat el Sindicat del Textil, però en principi és el Sindicat de la Construcció perquè para el sec, és el que es planteja, coneixent les referències que ja tenia anteriorment d'aquest sindicat únic, del sindicat d'inquilins, és el que es planteja en aquell moment fer una comissió de defensa econòmica. La Comissió de Defensa Econòmica, que parteix del Sindicat de la Construcció, el que es planteja és fer un estudi per barris de Barcelona per veure quin és el lloguer real que es pot pagar en cada barri de Barcelona. Perquè fa un plantejament, fa un estudi sobre això i analitza barri per barri i espai per espai i marca un barem que naturalment la Càmera de Propietat del seu moment no acceptarà en cap manera. No l'accepta i no l'accepta. Bé, el Sindicat de la Construcció el que fa en aquell moment, la CNT, el que fa és el primer 1 de maig del 31, en comptes de fer un míting, la mateixa Federació Local de la CNT el que convoca és que sigui el Sindicat de la Construcció de Barcelona qui organitzi l'acte. El Sindicat de la Construcció de Barcelona organitza un acte aquí a l'Arc del Triomf, davant del Palau de Belles Arts, que ja no existeix, muntats a sobre d'un camió, organitzen una assemblea de 150.000 persones. Aquestes 150.000 persones, a una alçada, decideixen tota una sèrie de punts que, entre altres, els més importants és, una de les coses era el del paro forçós en aquell moment, era aquell que reduir els lloguers al 15% en un primer moment. I també el 15%
dels treballadors en paro forçat anaven i allí on havia un treball recol·locar un 15% de la plantilla que ja tenien. Això són els dos punts principals del que plantegen altres. Però aquests dos són els dos punts que plantegen inicialment. Un era per cobrir el treball, o sigui, allí on si hi havia un espai, jo què sé, una empresa textil en la qual hi havia 10 persones, doncs una i mitja més que podia treballar allí, una cosa així. I després la reducció del 30%, la reducció del lloguer serà del 30%. Bé, aquests punts, en aquell míting que es fa això, se'n van tot eufòrics, se'n van a la plaça Sant Jaume a donar-li, si de llotges, si us canseu, fem un debat entre tots. Si no, continuo. Bé, el que deia és que se'n van tots a la plaça Sant, decideixen anar a la plaça Sant Jaume per entregar-li el que s'havia acordat en aquell míting de la CNT, en aquell míting que era una assemblea del Sindicat de la Construcció. Bé, a la plaça Sant Jaume es troben, anaven a veure Macià, que Macià no hi era a la plaça, i segons, n'hi ha uns que decideixen anar directament per les callejuelas de la Ribera i altres que donen un volteo, se'n van per les rondes i van cantant i van fent coses, però cada un va per libre. I arriben a la plaça Sant Jaume i es troben en un enfrontament en la guàrdia que encara no existeix, una guàrdia que no se sap com, perquè segons els diaris de l'època deien que no havia cap tipus de guàrdia, però la qüestió és que n'hi ha un mort en tot aquest enfrontament que n'hi ha a la plaça Sant Jaume i el mort és un guàrdia que encara no són d'assalt, és un guàrdia de seguretat i n'hi ha un mort, n'hi ha un grapat de ferits, però n'hi ha un mort. Però sí, a partir d'aquell moment, si bé el 14 d'abril havien sortit de la presó, els obrers, el dia 1 de maig, o sigui, 15 dies després, torna a omplir-se la model una altra vegada d'obrers. I aquí comença una altra vegada la lluita sempre per la supervivència, per la llibertat, aquestes coses. Bé, el sindicat de la construcció i el Comitè de Defensa Econòmica el que van fer van ser continuar donant a conèixer el seu projecte per tots els barris de Barcelona i en aquell moment el sindicat de la construcció estava al carrer Mercaders, darrere del Foment, el que després serà el Foment, que encara no existia en aquell moment allí, estava al bord. Bé, el sindicat el que fa és donar a conèixer tot el projecte que tenen a la gent, sobretot als barris, perquè aquesta vaga que nosaltres la diem, parlem de vaga, però realment participa aquella gent que vol participar per dos motius. Un, perquè realment necessita participar, perquè no té un duro, no pot cobrir les despeses, i altres perquè són conscients de l'especulació que n'hi ha i no volen caure en aquesta especulació. Hi ha aquest tipus de persones, de famílies que participen en aquesta vaga. I això es va estenent en diferents mítings que es van fent per la ciutat, es va donant a conèixer, sobretot aquí a la Barceloneta, en les cases de pescadors, però també a Poblenou, al Clot, a tots els barris perifèrics de Barcelona, Sant Andreu, Hospitalet, per descomptat, Badalona, Santa Coloma, tots aquests llocs i les cases barates que s'havien començat a construir en aquell moment de pressa i corrents, d'una manera que moltes vegades no tenien ni aigua, no tenien ni lavabo. A mi algun tenia lavabo, però no massa. No que s'han forat. Les cases barates, al principi, eren així. En fi, tota aquesta gent, més que al centre de Barcelona, que el centre de Barcelona estava cobert per l'inquilina't,
perquè superarrentat i aquestes coses, però sí on passa aquestes coses és principalment als barris, no? El Clot, l'Aliança del Poble Nou tindrà diversos mítings. Allí Ricardo Sanz, que és un dels que participa en aquesta història, també veient que actua molt directament. I arriba un moment en què es planteixen que ja aquell que no té feina no té per què pagar un lloguer. Tot això passa entre l'abril, principalment el que jo qualifico com vaga de lloguers, passa després continua, però l'epicentre fort serà d'abril del 31, abril-maig, fins al Nadal de 1931. Després també continuarà les vagues, però ja més d'una altra manera, més localitzada en barris, o no solament barris, sinó en sectors, en un bloc de cases, que això continuarà fins a... N'hi ha gent que parla de fins a l'any 42, ja que després del franquisme també va continuar. Però bé, això passa en aquell moment. En aquell moment, que és un moment de la República, serà la primera vegada en què els desaucis, fins a aquell moment, els desaucis, anava la comitiva dels desaucis amb una parella de guàrdies dels juzgats, però no anava ningú més. Comença a aparèixer un equip de repressió, una primo, que comencen a aparèixer en l'arribada de la Guàrdia d'Assalt. Comença a aparèixer a Barcelona. Quan arriba la Guàrdia d'Assalt serà a l'agost del 31, finals de l'agost del 31. És la primera vegada en què es reprimeix realment un desauci. I serà la República, serà el cos repressiu que tenia en aquell moment la Guàrdia d'Assalt, que pot ser qualificat com avui en dia de Brimo, més o menys. Serà el primer moment. Les vagues en aquell moment, el principal són les que participen de la vaga d'aquell temps, seran principalment les dones. I tot això és per acord del mateix sindicat de la construcció, que decideix que siguin les dones, perquè l'argument és una mica... és que la dona és la que sustenta, la que administra la casa i la que sustenta la casa. I té que ser ella la que, en primer lloc, doni la cara en cada desauci, en cada història d'aquestes. I són les dones les que participen més directament en totes les mogudes del temps de la vaga de lloguer. Quan hi ha la policia. Es donen diferents casos. Per exemple, hi ha els primers desnonaments, la mateixa gent dels juzgats traten de fer una caixa de resistència per no tindre que fer un desauci. Però, clar, els treballadors dels juzgats són 4 i al cabo i no poden assumir el volum que se li representa tot allò. Aquesta és una fase que es dona. Es dona primers desaucis, els mateixos treballadors diuen, bueno, ya pongo yo la pasta y nos dejamos de desalojar esta gente. Un altre moment del desalotjament passa en què baixen els mobles, els 4 mobles que tenia una família d'un segon pis, d'un tercer pis, el que fos, es deixaven al carrer i fotien al camp. El que passava en aquell moment, que era una societat estructurada i socialment molt solidària, era que qualsevol xaval conegués o no conegués la família aquella que estava desnonada, tornaven a pujar els mobles i tornaven a fer... si hi havia un candau o alguna cosa, el petaven i la gent una altra vegada dintre. Això és el que passava sovint en aquell moment. I n'hi ha una tercera, que és quan arriba la Guàrdia d'Assalt, que he parlat abans, que és que primer també ells participen en aquesta història, però ja
un cop veuen que no s'acaba de solucionar el tema com ells volen, agafen i tiren els mobles per la finestra, en la qual cosa ja rebenten tots els mobles. La gent en aquell moment tenia 4 coses, jo que sé, un llit, un somier i poques coses més, 4 cadires, ho rebenten tot i ja aquí s'acaba la història. Això és l'actitud de... Tot això apoyat per la Càmera de Propietat. La Càmera de Propietat és la que recolza, sempre busca el reconeixement, l'apoyo de governació de Barcelona, governació civil. En aquell moment la Generalitat has de dir que encara no té cap capacitat, tot i que estem a la República, companys i companyia estan més preocupats de l'Estatut de Núria, l'Estatut del 32 de Sau. Però no participen massa en aquesta història. A més, no tenen encara econòmicament, és molt fluixa. Bé, i la Càmera de Propietat en aquell moment és un epicentre important i es busca el governador civil i Madrid, sobretot Madrid, que també Madrid, el que li interessa a Madrid és que en aquell moment estan els socialistes, que la CNT, aplastar a la CNT sempre ha sigut una de les seves il·lusions. Bé, això passa a Barcelona i n'hi ha altres moments, per exemple, en el qual n'hi ha el Clot, això passa al Clot, en el qual n'hi ha un desnonament i les xavales, les dones del Clot, d'un sector, d'un carrer, ara no recordo quin, col·loquen a les noies embarassades, les col·loquen a primera línia. I quan arriben la Guàrdia d'Assalt, es troben, hòstia, no saben què fotre, no? I reculen, foten al camp. Que és una victòria, no? Però la Càmera de Propietat, que era un tal Piquipón, José Pinipón, o Joan Pinipón, insisteixen que no poden, tenen que carregar igualment, no? I l'endemà torna la Guàrdia d'Assalt i ja no miren si les dones estan embarassades o no estan embarassades. Igualment carreguen d'una manera contundent en els seus cavalls i tota aquesta història. Això és el que passava el que va passar en aquesta història. Passen més coses, no sé si val la pena que parlem tots, perquè després està el Sindicat de la Construcció, que s'ha saltat al carrer Mercaders, molt a prop d'aquí, encara és la Ribera, però s'ha saltat i hi ha un enfrontament molt seriós. Però entremig n'hi ha més històries que estan en el llibre. No sé si val la pena que parlem tots o què fem. Això és el principal. Després està el Sindicat de la Construcció. Hi ha una cosa que és important. Me salto l'episodi del Sindicat de la Construcció. És una lluita molt ferotge. El 6 d'abril, inclús el 1936, el carrer Mercaders va passar a dir-se 6 d'abril del 31. Perquè va ser una de les lluites més importants d'aquesta ciutat que ha quedat molt apagada, que possiblement ara que està de nou aquí, que es planteja recuperar el nomenclàtor, igual seria bo recordar este carrer Mercader, 6 de setembre del 31. Però això de moment, el que sí, a part una mica, el que sí és interessant és com la Càmera de Propietat, una vegada té detingut tot el comitè de defensa econòmica, el té detingut a la Medel, es dona per guanyador de la Gran Batalla de Barcelona, mentre que el Sindicat de la Construcció fa una altra lectura en la quantitat de lloguers que s'han estalviat les famílies de Barcelona, que supera els, no sé si,
10 o 12 milions, una bestialitat de pessetes d'aquella època. O sigui, perquè en el moment àlgid de la conflictivitat van participar més de 100.000 famílies. O sigui, va ser important, va ser un fet molt important. I, bueno, tots dos es donen com a guanyadors. Un perquè ha detingut tota la comitiva del Sindicat de la Construcció, que són 56, crec que són 56, no sé. I l'altre perquè s'han estalviat un grapat de milions que han servit per alimentar i vestir a la seva gent. I bueno, aquí està la lluita d'aquesta història del Sindicat de la Construcció, del Comitè de Defensa i de lo que va passar aquí a Barcelona. Després va passar més coses, va haver-hi... Després n'hi ha un moment en què en el 32 comencen a aparèixer administradors o sindicats de llogaters que ja intenten negociar a la baixa la majoria dels llogaters de Barcelona, inclús de l'Eixample. Tenim una revista que està reproduïda aquí, en la qual hi ha diversos pisos lloguers de l'Eixample que ja també tendeixen a la baixa. O sigui, és aquesta la lluita d'aquell moment. Hi ha més coses, però ara no me'n recordo. El que sí, us volia repartir és aquest document, que és de l'any 19, del desembre, en el qual pràcticament són les reivindicacions d'aquell moment, són pràcticament reivindicacions que avui en dia estan altra vegada sobre la taula. I anem avançant molt poc, o hem retrocedit molt poc per l'egoisme d'uns quants, per el benestar de molts. I no sé, voleu dir alguna cosa? Algú té alguna pregunta, alguna contribució? Algun debat que vulgui obrir? Bueno, explico el capítulo del 6 d'abril. Bé, en tot això, tornem una mica enrere, en tot això que el Sindicat de la Construcció que es reunien al carrer Mercaders i allí havien convocat a tothom a qui volia participar, que participés, que s'apuntés en una llista i tal i qual. I es reunien, crec que era el divendres, un dia de la setmana, es reunien al carrer Mercaders. Però el sindicat sempre el que volia és que participessin les dones. Però arriba un moment, Anguera de Sojo és el governador civil de Barcelona. Tenim que tindre en compte que en el 34, després de tot el follon d'octubre del 34, tot el follon que va haver-hi que van detindre els companys i el seu govern el van detindre i el van portar allí baix, a Andalusia, al penal de... no me surt el nom. Les persones que van col·locar a Barcelona per dirigir la repressió van ser precisament les dues persones que havien estat reprimint la vaga de lloguers, que eren el governador, que era Oriol Anguera de Sojo, que el van fer governador una altra vegada de Barcelona, el van col·locar a la Generalitat, i l'altre va ser el Joan Pinipoch, que el van col·locar a l'alcalde de Barcelona, que va ser el primer alcalde conegut que va fer un pelotazo econòmic d'aquests, un despart d'aquests coneguts, el Joan Pinipoch. Bé, aquestes dues persones són les que després col·locaran el 34, o sigui, perquè veiem una mica el perfil de qui era la gent que governava Barcelona en aquell moment, en el 31. Bé,
El 31 el que passa és que el sindicat de la construcció arriba un moment que Anguera de Sojo detén aquestes 50 persones que hem parlat, que n'hi ha a la llista, i es col·loca a la Model de Barcelona i llavors és quan es dona per guanyador. Però no solament això, es dona per guanyador en el sentit que se'n va, Anguera de Sojo se'n va al despatx del director de la Model i es dedica a cridar un a un i se'n fot de cada un d'ells. Podem dir, mira, aquí com a pres governatiu, perquè no s'han pogut moure perquè eren les dones, no ells, com a pres governatiu els detenen. El pres governatiu és aquell que no té una causa oberta, però el detenen perquè li surt dels nassos. Això passava molt sovint. Bé, a partir d'aquí, a la Model el que n'hi ha és una vaga de fam i un motín que esclata a la Model. Esclata a la Model i a Barcelona n'hi ha una vaga solidària. Es para a Barcelona, aquell 6 de setembre del 31, es para a Barcelona i n'hi ha, en aquell moment els obrers anaven amb pistoles. En aquell moment els obrers anaven amb metall a la butxaca. I n'hi ha un enfrontament bestial en el qual n'hi ha 8 morts, 8 obrers morts, però n'hi ha un enfrontament brutal sobretot a l'espai, principalment Via Laetana i carrer Mercaders, tota aquella zona n'hi ha un enfrontament entre la Guàrdia d'Assalt i els obrers. Bé, el que dona el resultat és encara més detencions perquè la Guàrdia d'Assalt assalta el sindicat de la construcció, que en aquell moment havien allí, no sé, es veu la foto, n'hi ha la foto en la qual es veu que n'hi ha una filera de gent detinguda que, jo què sé, igual n'hi ha 80 o 90 més detinguts. Bé, aquest és el moment, és un dels moments àlgids, és una vaga solidària que, no són normals, les vagues solidàries costa bastant fer una vaga i encara més una vaga solidària. I és perquè era una societat molt, en aquell moment, molt solidària. Era una societat que que havia almenys un parell de generacions que volien canviar el món i ho van intentar. I s'enfrontaven i no tenien por d'enfrontar-se al poder fàctic que tenien en aquell moment davant. Bé, això és el que va passar en el sindicat de la construcció. Després el sindicat de la construcció va quedar clausurat i va ser el sindicat del tèxtil, no, el sindicat del transport el que va continuar en la tasca del Comitè de Defensa Econòmica. I, no sé si queda alguna cosa. Una pregunta al xat, la Júlia Gutiérrez pregunta si va haver una vinculació entre la vaga de lloguers i el moviment cooperativista de la ciutat. Sí. Sí, sempre, i sobretot sempre el moviment cooperativista ha estat important perquè ha pal·liat molt i sobretot quan la vaga de la canadenca va ser clau, però també en el moviment, en aquest moment també va ser important. Sense les cooperatives obreres, totes aquestes coses no haguessin acabat de funcionar, perquè, tot i que igual no cobrien tot l'espai, però sí cobrien un espai important. Per això la majoria de barris tenien la seva cooperativa. Sí que és important. No solament això, sinó que després també n'hi ha moments en els quals la consciència social és molt gran, sobretot, i es veu, en el llibre es recull una mica, sobretot a Badalona, a Santa Coloma, en fi, a tots aquests indrets en els quals la gent se'n va proposar una sèrie de fets per pal·liar el paro forçós que deien. Per pal·liar el paro forçós, els obrers són solidaris i planteixen iniciatives als seus propis ajuntaments, que en aquell moment era una cosa una mica estranya, però que ho fan.
ho fan i ho intenten fer contribuint en el seu, aquells que treballen contribuint en el seu sou per cobrir les necessitats d'aquells que no té sou. Això passa. I, en fi, però sí. Jo el que veig és que a partir del principi de segle, per exemple, tota la problemàtica que hi havia en els lloguers, la patronal, la feina, de l'anarquisme, la república, la dictadura, fins ara la democràcia, el problema no ha canviat, és igual, sembla ser que al principi. O sigui, el problema dels lloguers avui és el mateix que tenien ara llavors. La diferència és que avui abans era gent que es quedava sense feina i tal, i avui gent que treballa i té una feina no pot assumir un lloguer d'una vivenda. I la relació patronal-obrer tampoc ha canviat massa. Malgrat totes les lluites que han hagut i tots els avanços que s'han fet, jo crec que ens trobem en un punt que és igual que fa 100 anys. O sigui, no hem evolucionat en aquest tema, no han hagut d'obres de lo que és la classe obrera o dins d'aquesta societat a les bandes sempre hi ha un que està al mateix lloc. Tot avança, tot es modernitza, però el que no té no accedeix. El lloguer avui és tan impossible, la gent no pot llogar un pis i no és problema de lloguers alts, és problema de sous baixos. Perquè els països d'Europa tenen lloguers més alts i la gent lloga a casa. O sigui, nosaltres emmascarem un problema que és el poder adquisitiu de les persones que treballen, que són els treballadors, emmascarem el problema de que estan mal pagats i no poden accedir a un lloguer que ara diem que té que ser més baix. Té que ser més baix precisament perquè la societat cada vegada maltracta més al treballador i favoreix més al patronal. I això és el que passava al 29 i al 31 i ja està passant en tots els règims que hem tingut en aquest país. El problema no ha avançat i no ha millorat. Bé, no sé, Manel em fa senyes per contestar, però no sé si, ja que han llançat un debat, si hi ha alguna persona del públic que vol continuar o donar la seva opinió, perquè ja són també una pluralitat de veus aquí. Que si no me lanzo yo, pero... O sea, efectivamente, el problema sigue y se está cronificando. Por ejemplo, en la ciudad de Los Ángeles, que es la ciudad del glamour y el arte a nivel mundial, hay una calle que se llama Skid Row y en Skid Row hay un montón de gente que vive en tiendas de campaña. Es un fenómeno que está por toda la ciudad y no solo ocurre en Los Ángeles, ocurre en San Francisco, ocurre en una gran cantidad de ciudades estadounidenses. Pero Skid Row es como un epicentro porque es como una ciudad de personas sin techo dentro de la propia ciudad. Y lo curioso es que nadie ha hecho un censo de cuántas personas están en esas características, pero varias de esas personas es lo que llaman ahora los homeless workers. Es decir, no es que eres sin techo porque no tienes trabajo, eres sin techo porque tienes trabajo, pero el trabajo tú lo tienes en el centro de la ciudad. Y la única vivienda que te puedes permitir está, por ejemplo, a 4, 5, 6 o 7 horas de tren. Ergo, al final, pues la gente prefiere, mira, pues vivo en una tienda de campaña. Esto para hacernos una idea también de la dimensión que está tomando el proceso de gentrificación y que eso es algo que, por ejemplo, pues en Europa también está llegando. Marsella es una ciudad que ahora mismo está representando todo un problema de gentrificación de que hay bloques enteros vacíos que se están derrumbando por dentro porque no hay nadie dentro viviendo y por tanto no se mantienen. Pero es que el especulador, que gana dinero en la bolsa vendiendo ese bloque como un activo, prefiere que esté vacío. Le da igual que haya inquilino o no, porque donde saca dinero es ahí, ¿no? En el intercambio financiero. Ahora bien, ¿no? Dentro de la línea que comentabas, ¿no? Yo diría 2 apuntes. Yo estoy totalmente de acuerdo en que hay un problema de sueldos bajos, totalmente de acuerdo. Arrastramos una reforma laboral que es infame, es increíble la precariedad en todos los lugares. Pero, claro, también es que en un modelo urbanístico como es el español, en el cual el capital invierte tanto en ladrillo, ¿no? El miedo también está en que si subimos salarios pero no ponemos algún tipo de marco o limitación, ¿no? Que hayan grandes especuladoras que digan, pues, ay, mira, han subido
de salarios, subimos el precio del alquiler. Porque claro, yo no me refiero al pequeño propietario que tiene un piso y le saca un poco de rédito, ¿no? Es que ahora mismo en Barcelona y en la zona metropolitana lo que se embarcan son grandes fondos buitre como Blackstone. Estamos hablando ya de especuladores que no son como el señor Pini Paul, ¿no?, que vivía en Barcelona, sino un tipo de Wall Street que no sabe ni dónde está Barcelona, no sabría señalar en el mapa. Él solo sabe que ahí, si suben los alquileres, recibe más dinero a fin de mes en primas, ¿no? Entonces, claro, ahí yo creo que efectivamente atacar solo a una de las patas del problema al final podría dejar cojo, ¿no? Efectivamente. Y que efectivamente hay que generar un buen marco laboral para que la gente tenga salario suficiente para permitirse vivienda y todo lo necesario para vivir, pero también poner algún tipo de marco para que, digamos, no haya una extracción de rentas, ¿no? Poner un límite al final al expolio, ¿no? A la idea de, vale, hay agua en un desierto y quien la vende la está vendiendo a un precio que nadie se lo puede permitir. Pues hay que ponerle un límite. Y sobre esto yo creo que es una nota de esperanza de que ciertamente el problema se puede agravar, pero el problema también puede, bueno, la resistencia frente al problema también puede ir a más, ¿no? Y yo creo que ahí, pues, hay toda una labor de movimientos sociales en esta ciudad, sindicatos de barrio, ¿no?, sindicatos de inquilinos, este mismo acto que estamos haciendo para difundir ideas como lo que pasó en la historia, asociaciones vecinales, que además este distrito, la Barceloneta, siempre ha sido muy potente en el tema de las asociaciones vecinales. La mayoría de la gente que cofundó la PA venía de asociaciones vecinales de la Barceloneta, habían tenido experiencias con ellos, ¿no? Y en ese sentido, claro, queda un poco la esperanza de que cada día que resistes es un día que vences, porque si fuera por los grandes especuladores ni siquiera saldríamos de casa, estaríamos completamente asustados hasta el día en que nos desahuciaran y ahí no nos quedaría más que crear nuestros propios skid rows, ¿no?, que lamentablemente en Barcelona se están empezando a crear. Y yo creo que ahí, pues sin caer en el idealismo de que eso se resuelve en 2 días y que la movilización efectivamente es dificultad, algo que también está reflejado en este libro, hay que hacerlo, ¿no? Hay una frase que es: aunque parezca que no hay nada que hacer, eso no significa que no haya que hacer nada. Pues para que las instituciones también tienen su parte, me parece que es el especulador y el inquilino. Yo he vivido, o sea, en la Sierra Barcelona, he vivido el barraquismo. Yo he visto desaparecer el Somorrostro, Campo de la Bota, todo eso ha desaparecido. Esa gente se ubicó en pisos que se hicieron, como se harían, pero fueron para esa gente. O sea, ha habido una época que he visto lo contrario, colocar gente que está en la calle en piso. Pero lo que no entiendo es cómo siempre volvemos a la misma situación. Gente que no puede acceder a la vivienda y gente que tiene, lo que dices tú, bloques ahí para dar y vender. Pero el propietario puede decir, bueno, son míos. Pero bueno, nosotros tenemos unas instituciones que tienen que proteger a la gente que tiene piso. Porque quitarse la responsabilidad y cargársela a las espaldas a los que tienen, para dárselo al ayuntamiento, porque yo no, o sea, yo he visto hacer un servicio de la Barceloneta protección oficial, que maquinista, almirante Cervera, acá en Churruca. Yo no voy a hacer nada ahora aquí de vivienda como antes. Se construyó San Roque, La Mina, Ciudad Badía, Ciudad Meridiana, Bebiche, todo esto se construyó para gente trabajadora. Y eso ya se acabó. Se acabó, o sea, estamos mirando el que tenga 2 pisos de uno que no tiene ninguno, y eso no es. Hay que forzar a las instituciones a que inviertan en vivienda para la gente que no tiene medios. Sí, realmente. Bueno, se queda mal. Sí. Diga. A mí me parece muy interesante la conexión que estáis haciendo con el tema de la paz, de las redes de las con las cosas con la vivienda, porque yo recuerdo los años en que se empezaba en Barcelona, no sé, cuando empezábamos con los colectivos de la especulación y tal, era algo que era a veces difícil de entender desde la lógica del sindicalismo radical. Yo me acuerdo de explicarle a gente del CNT y que decían, sí, estas cosas que son así ciudadanistas, de no sé qué, de reivindicarle a las instituciones. No, perdona, que la lucha por el espacio y por la vivienda a mí me parece como súper central, ¿no? O sea, tengo la sensación de que, bueno, es muy interesante y que esta lucha por la vivienda está cada vez más viva, ¿no? Bueno, rescatando un poco el optimismo, ¿no? Bueno, el optimismo o la apuesta, ¿no? Por el seguir peleando esto. Yo
lo estoy bastante apartado ahora mismo, pero me llega mucha energía, ¿no? De la paz, de las yogateras, de todo esto que se está consiguiendo poner en la agenda, ¿no? En el hecho de que te guste o no te guste, sabes que esa lucha existe. Entonces, y para mí, es una de las herencias del sindicalismo más potentes hoy en día. O sea, me acuerdo de colegas, igual que digo esto, colegas sindicalistas años después, Onda, CGT, CNT, sindicalismo radical, diciendo, no, la PAC es el sindicato real de hoy en día, o sea, es la lucha obrera real, ¿no? Entonces, yo creo que esto es una batalla de alguna manera ganada de los movimientos sociales, del sindicalismo radical o de las herederas, de los herederos de esta huelga de Kiev. Y bueno, me parece muy interesante llevarlo por ahí. Bien. Sí, és una pregunta que fa des del xat també, que pregunten que les dones van tenir un paper important. Les coneixen algunes amb nom propi d'aquestes dones que van participar a la vaga del 31? De la vaga del 31 jo no tinc documentada ninguna, però del 17 n'hi ha una, Maria Solà, que tinc una mica documentada perquè surt alguna cosa de Soli. Però del 31 ara mateix, però segur que estava la Libertad Ródenas y compañía estaba por allí, la Soledad Estorac y cosas de estas. Según, bueno, la Soledad Estorac principalmente era Moldova. La Libertad Ródenas segur que estava per ahí. No tinc noms, principalment. Però, bueno, ja sortiran. Perquè això costa més, que les dones costa més que surtin. Ho sento molt, però costa. Ja perquè, bueno, ja el moviment llibertari ja és difícil que surtin noms i cognoms, i més en el sindicat de la construcció, perquè era el sindicat de la construcció el que portava el pes, perquè eren les companyes de la gent que decidia participar, que devien ser les dones dels treballadors. El que passa és que podem estirar del fil i treure alguna. Jo sí que tinc una que és, però aquesta és del 17, d'aquelles que comença a parlar de que hay que hacer un sindicato de inquilinos, que és una tal Maria Solà. Però, bueno. Ja me pregunto. Bueno, no sé. Yo, sobre la intervención que hizo la compañera, que por cierta colación, la paga, porque claro, Manel antes ha explicado, los que normalmente paraban de socios eran mujeres y niños. Y en la paga también las mujeres han tenido un papel protagonista y preponderante, ¿no? Como personas siempre de primera fila, también organizando las asambleas, ¿no? Siendo portavoces. Ha sido un ejemplo de feminización de lucha bastante necesario. Yo sobre el aspecto este de las herencias, yo concuerdo bastante y yo creo que además lo interesante es ver cómo unas luchas pueden aprender de otras y otros van haciendo relevos, ¿no? Porque ahora mismo el hito de Barcelona es que no solo está la PA, es que han eclosionado un montón de sindicatos de barrio, ¿no? Hay asociaciones vecinales que de nuevo, pocas, ¿no? Pero algunas que han retomado también ese papel que antes tenían más intenso, hay sindicatos de inquilinos, ¿no? De Llogateres de Barcelona, por ejemplo, y eso yo creo que es muy, muy positivo porque permite una diversidad de métodos y experiencias con la que la gente se retroalimenta. Lo que sí yo recuperaría, y yo a veces, por ejemplo, cuando yo era activista de la PA y leí el libro de Manel y sí que sentí nostalgia, pues es un poco esta idea de, bueno, la lucha esta de la vivienda es muy importante, pero lo que realmente queremos es hacer la revolución. Y eso sí que creo que es algo que se debería recuperar. Quiero decir que parece que hoy en día se ha aceptado que no hay alternativa al modelo económico y que a lo mejor no es una asunción explícita, pero de alguna forma está ahí, ¿no? Y yo creo que ese marco de decir tenemos que empezar a pensar en un mundo mejor, una utopía, aunque solo sea para tener un faro de saber hacia dónde ir, es totalmente necesario. Y también para que se entiendan las luchas entre sí, ¿no? Está bien, derecho a la vivienda, derecho a los suministros básicos, a la alimentación, derechos laborales,
pero en general, cuál es el modelo de sociedad que queremos y hacia dónde queremos tender, ¿no? Y yo creo que eso es algo que efectivamente sí que se tiene que recuperar y ahí pues, el papel de la historia autodidacta es muy necesario. Bueno, jo el que crec en aquest sentit és que si no n'hi ha una altra opció, o sigui, abans deien que quan un es fa que quan té 20 anys un és anarquista i quan ja té els 40 o 50 ja deixa de ser anarquista, però a mi em passa tot el contrari. Cada vegada soc més anarquista i és perquè veig que cada vegada és més necessari fer aquesta revolució que ell parla. Potser estem més lluny que mai, però sí, el model de canvi climàtic no el pot fer el capitalisme. Està claríssim que si es parla del canvi climàtic, d'aquestes lluites noves o velles que surten ara, si algú ho pot fer és una gent amb consciència social important. I crec que el moviment llibertari, almenys una part del moviment llibertari, és aquest tipus de gent i altres, no solament el moviment llibertari, però sí que quan més anarquista et sents, quan més responsable d'un mateix, de l'autogovern, d'un mismo, és quan més pot donar aquest canvi social que avui en dia tant necessitem. I per això passa per l'autoeducació de les persones, naturalment, i aquí hi ha molta feina a fer, perquè veiem els nostres conciutadans, molts d'ells, avui en dia completament desviatjats. Aquesta consciència social la podem trobar en uns espais, però en una bona part dels espais que circulen pel carrer no està aquesta consciència social. I aquesta és la lluita, però cada vegada, per això vaig escriure aquest anarquisme i municipalisme, entre altres coses, perquè una mica tratant d'entendre quina era la possibilitat de, a partir sempre, no tant del sindicalisme, jo ja no entendia perquè has de viure d'una manera ja la renta bàsica o aquestes coses té que tindre més valor i el debat pot anar per ahí, però sí que la gent es té que organitzar municipalment. Municipalment vol dir carrer per carrer, en el lloc on vius. És importantíssim que la gent s'autoorganitzi allí on viu. I a partir d'aquí és quan començaràs a entendre els problemes de l'altra punta del món. Però mentre això no passa, bueno, estamos en ello. En fin. ¿Más preguntas? Muchas gracias. Ho deixem aquí? Vale.